El Mercat Municipal de la Constitució al barri de Montserratina ja és una realitat. Compta amb 16 parades, totes ocupades des d'aquesta posada en funcionament. El més important és que començar un mercat ja amb totes les parades venudes, amb tot en funcionament i amb tot en marxa és la millor notícia que pot tindre el barri. La cadena Mercadona també ha obert un supermercat al mateix espai, una oferta comercial que té l'objectiu de complementar la que ofereixen les parades i no pas de fer competència. Un producte fresc, un producte de proximitat, un producte que s'ofereix amb molta cura i que a més és un tracte personalitzat i al detall. Tot això fa que diferenciar-nos una mica del que pot oferir Mercadona, que és un més autoservei, que tu escolleixes el producte i vas al teu ritme. El tipo de producto es distinto, el trato al público es distinto. Mercadona no deja de ser una gran superficie y nosotros al final pues somos pequeños vendedores que estamos muy cercanos al consumidor. El mercat dona feina a més de 60 persones. Els paradistes han mostrat la seva il·lusió per oferir productes i serveis de qualitat a la clientela. Está más juvenil, las paradas son súper modernas, así que todo lo contrario a un típico mercado que estamos acostumbrados. Las señoras van a tener mucha ilusión cuando vean la tienda de ropa, que aquí le vamos a traer de todo. El mercat que demà dissabte oferirà diverses activitats per celebrar l'estrena. Estarà obert de dilluns a dissabte, tant al matí com a la tarda.